Sempre ens ha mogut sorprendre el món. Però el món ens va sorprendre a nosaltres. Com respondre a un repte únic? La resposta estava en innovar a cada pas, reinventant la nostra visita i adaptant-la a la nova realitat, per seguir sorprenent el món en un entorn segur. A la Casa Batlló respirem un aire net i saludable, gràcies a solucions tecnològiques pioneres que eliminen virus, bacteris i partícules nocives. Garantim la màxima qualitat de l'aire i higiene en tot moment i innovem en la desinfecció d'equips aplicant la neteja amb llum ultraviolada. A més, oferim tota la informació al visitant en temps real i amb total transparència. Creiem que hem superat un repte únic, perquè hem pensat en tu, perquè gaudeixis de la teva visita amb la tranquil·litat d'estar en un entorn segur. Hem pensat en el nostre equip i hem pensat en la casa, preservant la seva esplendor i valor universal. I per cuidar-la millor, fins i tot mentre dorm. Vine a viure-la.